Gràcies, president, conseller, diputades, diputats. Aquesta setmana, just fa tres dies, fa cinc anys dels acords de París, que van sentar les bases de la lluita contra el canvi climàtic, o de les darreres bases de la lluita contra el canvi climàtic. Avui també tenim coneixement que l'evolució del canvi climàtic és molt més preocupant del que es pensava a la cimera de París. També podem constatar que pocs països han actualitzat els seus plans de reducció d'emissions de gasos d'efecte hivernacle per la propera dècada. També és cert que més d'un centenar s'han compromès a assolir l'any 2050 el que s'anomena neutralitat de carboni, és a dir, que les emissions siguin iguals a la capacitat d'aquests gasos en els hivernals. Saludem des del grup parlamentari socialista Units per Avançar els acords de la Unió Europea d'augmentar la reducció de gasos d'efecte hivernacle d'aquí al 2030. I també saludem, perquè creiem que és importantíssim, els retorns als acords de París per part dels Estats Units amb la presidència de Joe Biden. El canvi climàtic, i aquesta és una de les conclusions que es votaran és un fenomen, jo crec que no hi ha discussió, no? O molt poca discussió, és un fenomen mundial de conseqüències catastròfiques. Ve d'aquí que ja comencem a utilitzar de manera quotidiana el fet d'emergència climàtica. I Catalunya, per tant, no és aliena al canvi climàtic i als seus efectes. Catalunya, des del nostre punt de vista, i així ho vam manifestar en les conclusions, no pot ser un territori desconnectat dels altres països i regions, especialment a la península Ibèrica i de la conca mediterrània, perquè els efectes són bastant similars en tot aquest espai. El repte l'hem d'afrontar des del nostre punt de vista en tots els nivells de la societat, des de l'àmbit privat fins al productiu. I les institucions públiques, governs i parlaments, han de facilitar i promoure des de la seva iniciativa política les polítiques de mitigació i d'adaptació al canvi climàtic. Què ha fet l'administració catalana, per tant, des d'aquest punt de vista? Tenim la sensació que les conclusions que aprovarem i aquest debat que s'ha, em sembla que el diputat Domínguez ho parlava, no? Tres sessions d'aquesta comissió. A vegades un té la sensació que s'ha volgut portar en el darrer ple del Parlament aquest seguit de conclusions per intentar justificar unes polítiques que des del nostre punt de vista han estat un poc erràtiques, la quasi no acció del govern en aquests darrers tres anys. Estiu de 2017, s'aprova la Llei de Canvi Climàtic catalana. Nosaltres considerem que hem avançat poc en aquests tres anys i que, a més, s'han produït alguns incompliments. No en tenim prou amb haver celebrat la segona cimera de canvi climàtic a Catalunya, que a més un va tenir la impressió que va ser una mica semiclandestina, conseller. Però poc debat, poc debat públic, això que es reclamava, hem de posar a l'agenda encara molt més tots aquests debats. Segons la Llei de Canvi Climàtic, el govern hauria d'haver aprovat ja el marc específic o el marc estratègic de referència de mitigació. Tot just ara comença el procés participatiu. Portem dos anys de retard. En tot cas, benvingut sigui que s'hagi iniciat aquest procés participatiu. Vam aprovar, com una derivada d'aquesta llei, la llei de l'impost d'emissions de CO2 als vehicles. Però, de moment, la mantenim en suspens. No s'ha aplicat encara. Creiem que s'havia d'haver posat ja en funcionament. Hi ha un incompliment de les disposicions addicionals de la pròpia llei, que ens deien que el govern ha de portar al Parlament una llei d'emissions,
dels vaixells, i una altra llei, una llei de fiscalitat, en aquest sentit, d'emissions de gasos d'efecte hivernacle. Ni l'una ni l'altra han arribat al Parlament. I això no vol dir que aquestes lleis hagin de gravar més a les empreses, per exemple, els vaixells. En tot cas, podem introduir a la llei mesures de compensació en funció de que les actuacions del sector siguin més o menys correctes. I els pressupostos de carboni. Això ja va costar introduir-ho en la llei i, sobretot, el paper i les funcions del comitè d'experts sobre el canvi climàtic. Jo crec que en algun sector de la conselleria, conseller, això d'un comitè d'experts independent que faci propostes al govern, que aquestes les haurà de traslladar al Parlament per la seva aprovació, i que faci informes anuals, no acabava d'agradar del tot. No? Al final es va introduir, però justament aquest ple d'avui l'havíem d'haver dedicat al debat dels pressupostos de carboni per aprovar els dos quinquenis subsegüents. Això no s'ha produït. No entenem ni compartim, i per això hem fet propostes en aquest sentit en les resolucions que han estat aprovades, que no s'hagi previst encara una dotació pressupostària suficient per afrontar les seves tasques. Importantíssim, pressupostos de carboni, torno a repetir, fonamental presentar informes anuals al Parlament perquè els grups parlamentaris puguin fer la valoració de l'actuació del govern en aquest camp. Portem també un retard no justificable. Vam estar parlant en el darrer ple, ara fa 15 dies, en l'impuls de la transició energètica a Catalunya, que des del nostre punt de vista és una de les palanques de canvi del model productiu que necessitem. Ho constatàvem. Tampoc no faré gaires escarafalls, perquè és un tema conegut i reconegut. Estem a la cua d'Espanya, no? A vegades, i torno a repetir una afirmació que ja vaig fer des d'aquest mateix faristol ara fa uns dies, en el sentit que a vegades un té la impressió que determinades oficines o conselleries del govern s'han apuntat a les pràctiques NIMBY, i així és difícil d'avançar. Senyores diputades, senyors diputats, jo crec que no n'hi ha suficient, no en tenim suficient en declarar l'estat d'emergència climàtica. Estan molt bé les declaracions, però el que hem de fer és tirar endavant polítiques al màxim de consensuades per abordar aquest fenomen que es diu canvi climàtic, els seus efectes, que des del meu punt de vista ja ens afecten de manera claríssima i que estan comportant moments d'emergència climàtica. No podem perdre més temps. Els impactes ja els estem patint i cal ser conscients i prendre consciència de la magnitud de les transformacions que requereix els acords de París. Transformacions que la societat catalana, que el Parlament de Catalunya, que el govern de Catalunya, que la gent a nivell, les persones a nivell individual i les empreses, el teixit productiu del país ha d'afrontar. Va comparèixer en la comissió el doctor Martín Vide, que a més va ser el coordinador del tercer informe de canvi climàtic. Ahir, per casualitats, vaig escoltar una entrevista que li feien a última hora de la tarda. I jo crec que no podem estar més d'acord amb alguns dels conceptes que en aquella entrevista va destil·lar. Deia, el canvi climàtic o les polítiques de canvi climàtic ja són un tema de salut, ja són també un tema econòmic de primer ordre. I malgrat aquestes reflexions, a vegades un pèl crítiques que he fet, al tant del que jo crec de la poca activitat del govern en aquests 3 anys, torno a afirmar en nom del meu grup parlamentari
en aquest darrer ple el nostre compromís a treballar amb el conjunt de forces polítiques del Parlament i de les que puguin sortir del procés electoral del 14 de febrer per treballar amb aquest objectiu i aquest compromís d'adaptar-nos i mitigar els efectes del canvi climàtic a Catalunya.